tinc un llibre escrit que es diu Recuerdos de mi infancia. Parla de cuina i parla de tradicions. Records en tinc moltíssims. Jo vaig conviure fins als 8 o 9 anys amb els meus avis. Les paelles tradicionals. Una de les que més recordo és precisament la de mandonguilles. Una paella de mandonguilles, una catedral. L'arròs a la Valldigna és una de les paelles tradicionals. La paella amb mandonguilles era una de les estrelles dels diumenges. En un plat posaven molles de pa, en això replegaven la sang en carn picat, l'hivern posaven una miqueta d'all, la rebossàvem, la fregíem, després la traiem. En la marina alta li posem, com en la baixa, la pebrera roja, que era la gamba de pobre, la cuina nostra, la cuina de proximitat. Hi ha tantes paelles com a cases hi ha, paelles típiques de cada població. Qui s'atreveix a dir que perquè porta all no és una paella valenciana? Qui diu que no hi ha que posar cerdo? O sigui, les costelletes de cerdo en certes comarques com la Marina Alta s'han posat sempre. Ja no és paella valenciana, no és paella valenciana. La paella ix de l'Albufera i comença a escampar-se al llarg i ample de la Comunitat Valenciana. La xoqueta verda no n'hi havia en hivern. Per molt que se me puga posar un tio, diguem que els ingredients són eixos. Que si foren eixos 10 a soles, no menjaríem paella a l'hivern. Nosaltres en la Marina Alta posem basília. Fregida primer, la posem per damunt, igual que en vez de posar la pebrera, que no tenim pebrera, en l'hivern li posem basília. Paelles totes valencianes i del territori. No em vinga ningú, diguem-me, que la paella valenciana no, doncs serà russa. La paella no té denominació d'origen. Més defensors de la paella que jo no en trobareu. Però de la diversitat de les paelles. Jo vull que siga tan important la paella que es puga cuinar en València capital com la que es puga cuinar en Dénia, en Pedreguer o en tavernes de la Valldigna. La cuina és cultura, a part de lo que som i del poble. La paella aquí, l'autèntica en Serments. A tu o pa mi? Diu paella.